ja era a fet servici a les Palmes de Gran Canària i se va fer una convocatòria dels Premis Ciutat de Palma per premiar un estudi sobre la plec de l'Alcover. I això em va fer caure de sasa, que la plec podria ser objecte d'un estudi, cosa que no m'havia ocorregut abans. Però ja a les Palmes de Gran Canària, quin estudi volíeu que fes, el que havia de fer era enviar paquets a la comandanta, que era la meva missió. Però vaig pensar, si mai estava en condicions, jo faria l'estudi sobre les rondalles. Ara, quin interès té tenir aquesta edició? Cadascú sabrà. Cadascú sabrà quin atractiu pot tenir per ell una obra literària extraordinària com és la plec, que és una de les obres més importants, jo consideraria, de prosa, de la literatura catalana, de la literatura en llengua catalana. Això, per començar, i segon, tot allò que li agradi, una edició comentada, amb informació complementària d'allò que llegeix, i ja molt tot això, perquè uns textos que s'han transmès de generació en generació durant segles no poden ser una cosa tan poc important i tan residual. Per posar un exemple, hi ha una rondalla a la plec de Mossèn Alcover que se diu El lladre fadrí i el lladre casat. Aquesta rondalla ja té paral·lels de més 5 segles abans de Jesucrist. La trobam consignada en el nou llibre de la història de Neró. Per setembre del 92 vaig començar a fer feina amb en Pep i jo penso que un dels valors importants que té aquesta edició, a part, naturalment, dels comentaris més tècnics, més adreçats als especialistes, i dels comentaris que lliguen cada rondalla una mica amb allò que podríem anomenar els referents bàsics de la cultura occidental, en general, Bíblia, les Mil i una nits, les grans obres de la literatura, la mitologia greco-llatina. Un valor afegit també és que hem tingut la immensa sort de poder incloure dins aquesta edició nostra la transcripció diplomàtica de les anotacions manuscrites de Alcover. Per què? Perquè permet dues coses. Per una banda, els que ho vulguin fer, comparar la versió que Alcover va publicar al llibre amb les versions o la versió que havia anotat a la llibreta. I això permet veure el procés de reelaboració literària tan intensa que va fer Alcover. I també permet documentar moltes de versions d'una rondalla que finalment Alcover no va traslladar talment a la versió definitiva, perquè ell allò que feia de vegades era, si li contaven una mateixa rondalla 4 o 5 informants diferents, en feia una espècie de refosa i en treia una única versió. Vaig agafar per aquí. Si voleu, si vos interessen els aspectes psicològics, per ventura, a mi, en el meu inconscient, hi pesava un sentiment d'agraïment a Alcover per les bones estones que me va proposar la plec. La plec va alegrar la meva vida d'infància. És a dir, així com altres nens passaven més gust d'anar a jugar a bandidos, a mi m'agradava més anar a la biblioteca a llegir rondalles. I eren els moments més feliços de la meva infància. Jo era una nina magra i els altres lots sempre me guanyaven i ja allà de dins me trobava molt bé. I aquest agraïment cap a la plec podria haver estat un sentiment d'impuls per dedicar-li una feina que, tot haver de dir, m'he passat moltíssim de gust de fer-la.
N'hi ha que s'han sacrificat, però jo no m'he sacrificat gens una mica. M'ho he passat bomba preparant la platja.